La Jove Orquestra Nacional de Catalunya, la JONC, estrena a Vic una òpera de Puccini, en versió concert, aquest dijous al vespre, al Teatre l'Atlàntida de Vic. Els cantants s'han format en la primera acadèmia d'òpera de la JONC i per primera vegada l'orquestra s'ha llançat a la conquesta del terreny de l'òpera. Per poder incorporar cantants s'ha creat una acadèmia que ha preparat els millors del país. Clar, necessites unes veus i encara que unes veus em refereixo que no és fàcil trobar un Rodolfo que pugui cantar bohème sencera com cal o una Mimí que pugui fer-ho. Són veus, estem parlant dels grans rols per als grans cantants. Anem a apuntar a lo més alt i anem a agafar les millors veus que pugui haver-hi que estiguin en un procés de professionalització i ajudar-los a fer una passa més. És la manera d'aprendre el que significa realment cantar en una orquestra, en una sala gran, perquè si no, la majoria estem a conservatoris, allà tenim molt poques oportunitats de cantar en orquestra gran, sempre és en piano, no té res a veure. Per poder dur a terme la versió de la Bohème, en versió concert semi-escenificada, el grup s'ha centrat en que els joves cantants puguin realitzar un bon treball escènic. Aleshores, en què ens hem centrat nosaltres? Una, en que l'orquestra conegui bé l'òpera i afronti l'òpera com cal per primera vegada, i dos, en què aquests cantants joves tinguin l'oportunitat no només de cantar-la amb orquestra, sinó de fer un treball escènic intens a nivell personal, que és jo com faig el personatge, com l'explico, si sóc convincent quan l'explico. Aquesta part s'ha treballat molt. Per mi la dificultat està potser en l'interpretació del personatge a nivell escènic, d'entendre realment allò que estàs dient. No només de pensar la dificultat tècnica del cant, sinó de allò que estàs dient és la vida d'un personatge que l'has de transmetre, perquè no tindrem en aquesta sala ni en el Palau una traducció simultània, per tant, tot allò que vulguis que el públic entengui ho has de transmetre tu amb la música, amb els gestos, amb l'expressió de la cara, facial, etc. Aquest és el repte gros. La intèrpret de 25 anys i protagonista de l'òpera considera que s'haurien de tenir més oportunitats d'aquest estil i no haver de tenir èxit a l'estranger per ser reconeguts a casa. Home, penso que està poc valorat. És a dir, que trobo que hi ha molts artistes amb molt bon nivell i malauradament no sé per què no se sent a parlar prou d'ells. Em fa la sensació que fins que no assolim l'èxit a fora, que no se'ns reconeix a fora, ja sigui guanyant concursos o participant en produccions a l'estranger, és com que a casa costa, no? A partir del 25 de juliol viatjarà a Alemanya i sota la batuta de l'italià Fausto Nardi, la JONC tocarà la Bohème en forma d'òpera amb cantants alemanys.